actual, el govern del PSOE no ha mogut ni un dit per posar en marxa la proposta de guanyar Alcoi per a que l'Ajuntament pugui atendre degudament als afectats de la bombolla del lloguer. D'igual forma que tampoc s'ha fet cap campanya informativa sobre el bo social elèctric, una proposta de guanyar que també va ser aprovada en el plenari. Sí? Sandra, vens o què? Jo estic a la porta del Calderón esperant-te. Hola, Vicky. Sí, estic a punt d'arribar, no patisques. Això espere, que arribem a temps. Mira que hem perdut tants anys. Ja ho sé, ja, però sí que arribem. No patisques, dona. Ai, sí, ja el veig, penja. Vale, fins ara. Que l'amor omplia l'atmosfera. Hola, Vicky. Hola, Sandra. Què tal? Molt bé, i tu com vas? Bé, anem a casa altres, no? Sí, vinga, que tenim temps però tampoc ens podem encantar. Cridant als seus pits. A poc es va juntant més personal que volia gaudir de la gran festa. Com que tots els cotxes eren aparcats, ho van fer enmig la carretera. Hola. Hola. Buenas. Descobriren les virtuts del tacte i els tresors de la carn. I així tots els llavis es van enjuntar. Hola, com esteu? I els clatells, les galtes de les natges. Vinga, va, que ja estem totes. Anem cap a la festa, que estic segura que vindrà molta gent. Segur que sí, eh? La gent està molt il·lusionada. Sí, ja és hora de que canvin les coses. Què és això que sona, Arce Caravan? Sí, mira que són pesats. Vinga, va, deixeu de dir bobaes, que tenim temps però no ens podem encantar, n'hi ha molta feina per fer en aquesta ciutat. Semblants al Déu Pan. Ostres, molaria molt fer Alcoi tot el que està posant-se en marxa en les ciutats del canvi, no? Veig és l'empresa municipal d'energia. I polítiques per millorar l'accés a l'habitatge i parar les peus a la bombolla del lloguer. I el dentista municipal. I l'ús dels solars abandonats. Hi ha tantes coses per fer. Sí, per fer un Alcoi millor. Una ciutat més gran. Alcoi, una ciudad para el futuro. Per Alcoi i per Alcoi. Creemos en Alcoi, Alcoi en serio. una ciutat més gran. No és un sueño, és Alcoi. Un paraíso llamado Alcoi. Alcoi, la Nueva York de las montañas. Alcoi, la nueva Silicon Valley. Fa dir sentir dir bobaes que estem entrant en un cercle del que no acabarem mai. Parlant de cercles, estem vinga a donar-li voltes a esta rotonda. Sí, almenys aquesta no està inundada. No hi ha res pitjor que passar-se la vida en el mode rotonda. Ara us ho dic en sèrio. Si volem fer-ho diferent, no ens queda una altra que eixir d'aquesta rotonda i començar a fer les coses d'una altra manera. Ei, em diuen que la festa fa rato que ha començat, eh? És de veres? Que no pensem eixir de la rotonda o què? Anem! Vinga, vinga, que... Escolta, jo igual clave cullera. Va, comencem. Fem més curts. Vinga. Vinga, va, que ja estem totes. Anem otra volta des de cero, que estàvem parlant en el cotxe. Sí, esteu parlant bastant. Sí. Ara que ens havia eixit, Hermes! Collons, no ve que ens havia eixit! Però sí, silenci, va. Que n'hi ha moltes coses per fer i ens falta temps. Trucada. No, espera, repetir que...
Saluda. És que he saludat a la meva A família. començar de la cridada, va. De la cridada. Va, un moment. Silenci. Vinga, ja. Ara us ho dic de veritat. Hasta luego. Anàvem molt ràpid, anàvem un poc així de paseo. ¿Qué pasa? Ara faig una pirula! Ara us ho dic de veritat. Hem entrat en mode rotonda. Haurem de... Al loro, que no estamos tan mal. Sí, es que anava a dir... Però és que queda un altre. Tenia que dir lo de la inundada, lo de la nostra inundada. Tenies que parlar tu, Sí, no? tenia que parlar jo, però se m'anava fent això i... Al final no em dic lo que la falta canviada. Al final hem dit lo que ens ha rotat. Que hi havia que dir. I parem. Sí. Vinga, pegeu la gota i torneu. Vale. És increïble, com es poden recordar dels diàlegs els actors, tio? Bueno, perquè ho fan en mesos i mesos. Hi ha trossets, xicotets. Claro. Bueno, i en el teatre ja. I a lo millor graven. Claro, en el teatre, És tio. un teatre molt millor. En el teatre tens el Chivato baix, que el dona el peu, saps? Per un teatre principal. No. Que és per a de dalt? Sí, però... Hem estat a punt. Ah, vale.